Quan s'ajunten les set boles de drac, Shenron, és a dir, el déu drac, apareix immediatament. I si en aquell moment es fa un conjur, concedeix al qui el fa el que li demani, el que sigui. Bola de drac. La fascinant aventura d'un noi i una noia en un món fantàstic en busca de les set boles de drac màgiques. Bola de drac. Una ambientació increïble i fantàstica amb aparicions i mutacions inimaginables. Bola de drac. La sorprenent sèrie d'aquest estiu, cada dia de dilluns a divendres, abans del Telenotícies Vespre per TV3. Quack, quack.